Bon dia, nois i noies, i benvinguts a una nova classe virtual. Avui us explicaré moltes coses sobre els números romans. Preparats? Comencem! Abans de començar a parlar sobre els números romans, és important primer que sapiguem qui es va inventar els números. Doncs bé, els primers en utilitzar un sistema numèric van ser, efectivament, els egipcis. Els egipcis eren agraris, que vol dir que tenien conreus, sí? Tenien terres on cultivaven menjar. Llavors, ells necessitaven tenir un control exacte dels seus béns. A part també, eren comerciants. Llavors, què passava? Doncs que intercanviaven productes i també necessitaven tenir un control dels productes que anaven intercanviant. I quina estratègia van utilitzar? Doncs per cada conreu o intercanvi que tenien, que aconseguien, feien una ratlleta. Cada ratlleta d'aquestes representava, el número 1 per ells. Va arribar el dia en el que, clar, imagineu-vos, tot representat amb números uns, hi havia moltíssimes ratlletes. Llavors van pensar en utilitzar un codi que ells entenguessin per representar altres números. Per exemple, el número 10 el representaven amb una U al revés i el número 100 el representaven com amb una mena de closca de cargol. Com es va descobrir els símbols aquests que feien servir els egipcis? Doncs es van trobar en aquest temple que podeu observar, que es diu el Temple de Karnak, que està a Egipte. Doncs bé, ara començarem a parlar ja sobre els números romans i començarem primer de tot amb el valor que tenen les lletres en relació amb els nostres números. I començarem per la primera, que és la que té el valor més baix, que és la I, que és igual a 1. La V baixa té un valor de 5. La X de 10. La L de 50. La C, un valor de 100. La D de 500 i la M té un valor de 1000. Penseu una pista que per recordar tant el número 100 com el número 1000 és la primera lletra del nom, del número. Sí? C de 100 i la M de 1000. I ara, senyorets i senyoretes, si ja tenim clar quin és el valor de cada una de les lletres que feien servir els romans per escriure els números, hem de tenir en compte i també hem de conèixer quines són les normes per poder escriure números romans. La primera regla, la primera norma, és la d'addició. Què vol dir? Que és la de sumar. I com es fa això? Doncs hem de tenir en compte que una lletra a la dreta d'una altra del mateix valor o inferior o més petit s'han de sumar els dos valors per obtenir el número resultant. Anem a posar un exemple. Si jo escric una X i una I, això a quin número representarà? Doncs la X és igual a 10 i li he de sumar el valor de la I, que és 1. Per tant, X i I serà igual a 11. Representa el número 11. Un altre exemple. Si jo agafo una V baixa i dos Is, això serà igual a què? Doncs la V baixa té el valor de 5 i li hauré de sumar el valor de 1 per una de les Is més un altre 1 per l'altre valor de la I. I això és igual a 7. Per tant, aquest número romà dona igual a 7.
L'últim exemple que podem posar és, per exemple, si nosaltres posem una L, una X i una X, fixeu-vos que a la dreta de la L hi ha una lletra que és inferior, sí, que val menys de 50. Per tant, recordem que haurem de sumar. Llavors, 50 més 10 més 10 dona igual a 70. La segona norma que hem de tenir en compte és la de subtracció, que vol dir de restar. Per tant, hem de tenir en compte que si la lletra I, la X o la C estan a l'esquerra d'una lletra que té més valor que aquestes tres, és a dir, que és un número més gran que 1, que 10 o que 100, se li ha de restar el seu valor. Per exemple, si jo tinc una X i una L, fixeu-vos que la X està a l'esquerra de la L. La L, recordeu que té un valor de 50 i la X de 10. Per tant, com que el número més gran està a la dreta, nosaltres li hem de restar el valor de la X, de manera que dona 50 menys 10 és 40. Un altre exemple. Si jo tinc, per exemple, la C i al costat una D, la C quin valor té? 100. I la D, 500. Per tant, a la dreta de la C tenim un valor superior a 100, sí? Perquè la D dona 500. De manera que si jo resto 500 menys 100, em dona 400. La tercera norma que hem de tenir en compte és la de repetició, que consisteix en que les lletres I, X, C i M es poden escriure com a màxim 3 vegades seguides, no més. Anem a fer un exemple de repetició escrivint l'any en el que estem vivint actualment, que és el 2020. Per tant, com ho faríem? Doncs 2000 són dues M's i el 20 com el representarem? Amb dues X. Per tant, aquí, en aquest cas, es repeteix 2 vegades cada lletra. Un altre exemple, si nosaltres volem escriure el número 3435, com ho farem? Aquí alerta. Per què? Doncs ara ho veureu. Primer de tot, el que sempre hem de fer és començar pel número que tenim més a l'esquerra, que en aquest cas és el 3000. Llavors, anem a escriure el número 3000, que en aquest cas seran 3 M's, sí? Que és el màxim de repetició de les lletres en números romans. Seguirem amb el 4 de 400. Què passa aquí? Que no podem fer 4 Cs. Sí? Aquesta norma de repetició ens diu que el màxim són 3 vegades. Llavors hem de buscar una altra manera per poder escriure el 400. I si ens en recordem de la regla de restar, sí? De la norma de restar, doncs quina lletra coneixem que restant-li 100 ens donarà 400? Molt bé, la D. Per tant, primer escric la D i a l'esquerra li escric la C, que és per restar. Sí? O, si ho voleu, podeu escriure primer la C i després la D, com us vagi millor. I per acabar, farem el 35, que en aquest cas sí que podem repetir 3 vegades la X i li posem el valor del 5. I ja tindríem aquest número escrit en números romans. I l'última norma que hem de tenir en compte és la de la multiplicació. Si tenim una ratlleta a sobre d'una de les lletres que representen els números romans, aquest valor es multiplicarà per 1000.
Per exemple, si nosaltres volem escriure el número 4440, què passarà? Doncs que com que no podem repetir 4 vegades la M, què haurem de fer? Doncs utilitzar la norma de multiplicació, que haurem de dibuixar el número 4 i a dalt posar-li una ratlleta per dir que l'estem multiplicant per 1000. Si nosaltres volem seguir escrivint el número, ara ens centrarem en el 400. Per tant, abans ja ho hem fet, que de 500 li hem de treure 100. I per escriure el 40 ens passa el mateix, no podem escriure 4 vegades la X, de manera que hem d'escriure el número que s'acosti més a 40, que en aquest cas és el 50, que és la L, i li hem de treure 10 i ho posem a l'esquerra. D'aquesta manera ja tenim el número 4440 escrit en números romans. I us preguntareu, i per què ho hem de saber això? Doncs actualment els números romans encara els fem servir, encara els utilitzem per coses molt concretes. Un exemple és doncs, per enumerar. I fixeu-vos en la portada aquesta de la pel·lícula de Star Wars, de l'episodi 7, doncs, que ens surt representat amb números romans. Per tant, si repassem, el valor de la B baixa és 5, de la I és 1 i de l'altra I és 1. Per tant, 5 més 1 més 1 dona 7. Per tant, episodi 7. Un altre exemple de l'actualitat, doncs aquí podeu veure doncs, el logo de la Super Bowl. I en aquest cas, a la part de sota, podem veure els números romans. Tenim una X, una L, una B baixa i una I. Primer de tot, hem de mirar bé a veure i tenir en compte les normes que us he explicat abans. Per tant, hem de veure que la X i la L aniran juntes i la B baixa i la I aniran amb un altre grupet. Per tant, recordem que si nosaltres tenim un número i a la dreta tenim un número més gran, li hem de restar. Per tant, 50 menys 10 són 40. I a la nostra dreta de la L tenim dues lletres més petites, per tant les haurem de sumar a aquest 40, que són 5 i 1, que són 6. Per tant, 46. Abans d'acabar, us volia preguntar sobre els nostres números, perquè hem parlat sobre el sistema numèric egipci, sobre el sistema numèric romà, però i els nostres números d'on venen? Doncs bé, fa molts i molts anys, a Europa feien servir els números romans. Sí? Feien servir el sistema numèric que van crear els romans. I què va passar? Doncs que l'any 1202 un italià va escriure un llibre que es deia el Liber Abaci, que significa el llibre de l'àbac, i va servir per introduir aquest sistema numèric a Europa, on encara s'utilitzaven, com he dit, els números romans. I aquest italià, com va descobrir aquests números? D'on els va treure? Doncs bé, ens n'hem d'anar encara més al passat i concretament anem cap a la Índia. Es creu que es van inventar allà gràcies a que tenien molta relació els indis amb els àrabs. Gràcies a aquests contactes que tenien entre ells, doncs els àrabs els van conèixer i els van començar a utilitzar. És per això que el nostre sistema numèric és aràbic, el seu origen és d'Aràbia. Llavors, què va passar? Doncs que com els àrabs van fer servir aquest sistema numèric i se'l van estudiar molt bé, el primer europeu que se'n va adonar i que els va descobrir va ser Fibonacci. I va ser arrel de la publicació del llibre de Liber Abaci que es van fer famosos arreu d'Europa i es van estendre per tots els continents. I fins aquí la classe virtual d'avui sobre els números romans. Espero que ho hagueu entès, que us hagi agradat i ens veiem a la propera sessió. Adeu!